Bona nit, benvinguts a una nova edició de l'entrevista. Finalitzem avui la ronda de conversacions que hem iniciat amb els diferents portaveus municipals a l'Ajuntament de Gandia i ho fem, com no, amb l'alcaldessa de Gandia, en Diana Morán, a qui donem les gràcies, com no, per estar aquí esta nit amb nosaltres en l'entrevista. Bona nit i gràcies a vosaltres per l'oportunitat. Diana, estem parlant d'això primer, encara, si sí, més no, però uns 12 mesos no, ja de, de legislatura. En aquest sentit, quin és el balanç que podria fer al respecte de tot aquest primer temps que ha passat de la legislatura? Bueno, en realitat no són 12, són 9. Jo diria que ha sigut un part perquè hem estat treballant aquesta criatura que tenia que ser la, la nova manera de governar la ciutat de Gandia, un, una criatura que havia de ser la solució al gran problema econòmic de l'Ajuntament de Gandia, que al final era el gran problema de la ciutat de Gandia, i també aquest naixement de la nova relació que havia de tindre l'Ajuntament de Gandia amb la societat. Eh, teníem que allunyar-nos de la falta de respecte, de les mentides, de l'engany i tornar a parir una nova relació de, de respecte amb la ciutadania, sobretot el respecte dels compromisos econòmics que s'agafaven en la societat i després no se pagaven. I, eh, I el que hem fet això ha sigut treballar molt, molt durament amb la societat, juntament amb ells, que han entès que, que la situació de l'Ajuntament de Gandia és una altra que han entès que l'Ajuntament i la ciutat ha de tindre unes prioritats que són les necessitats bàsiques de ciutadans i que a partir d'ahir doncs, teníem que renaixer com a ciutat també generant noves oportunitats. Eix és el gran resum d'aquests nou mesos d'un govern que, que es va conformar en un plenari d'investidura un poc estrany en el que s'havien d'aunar moltes voluntats que al principi pareixia molt complicat però que ha treballat molt a gust aquests nou mesos, d'una manera molt eficaç i molt productiva. Perquè al final no se tractava de que el govern se portara bé per portar-se bé com a relacions personals, sinó que crearen un bon producte, i aquest bon producte és el, el govern que tenim ara i la ciutat que tenim ara, que és Gandia una peça fonamental d'aquest nou govern, encara que externa, recordem que s'ha quedat en la és el senyor Ciro Palmer com a únic membre de Ciutadans de Andía. En aquest sentit, Diana, i després d'aixes declaracions de, de Ciro en la que comentava, parlava ell d'una presumpta confabulació, ell acusava directament al Partit Socialista, que estava darrere, que havia intentat menjar-li la caire per, d'alguna manera, que fora el senyor Daniel Martí com a número dos de Ciutadans el que ocuparà el seu càrrec davant d'aquestes acusacions directes al Partit Socialista i com a màxima responsable del Partit Socialista sí, a la ciutat de Gandia, suposo que alguna cosa ho tindrà que dir. Sí, vull aprofitar, ja que estic així, per, per poder dir en, en molta rotunditat que el Partit Socialista no té ningú interès en entrar en qüestions orgàniques d'un altre partit i d'una altra força política i molt menys de crear pues, fissures o o incomoditats amb una persona clau en el govern de la ciutat, com és el senyor Palmer. S'ha eh, iniciat una espècie de crisi al eh, sí d'un partit polític. Nosaltres hem viscut amb distància i amb moltíssim respecte a aquesta situació, que és una situació orgànica que hem d'aclarir d'ells, i a més també hem viscut amb, molta, amb molt de respecte les decisions que el portaveu del grup municipal de Ciudadanos ha pres en l'Ajuntament de Gandia i hem recolzat aquestes decisions com no podia ser d'una altra manera. I entenem que en aquesta gestió de, de, tant de les qüestions orgàniques com també de les emocions, perquè aquestes coses sempre desperten emocions, sentiments, pues doncs el senyor Palmer pues, doncs, ha pogut veure no ho sé, una sèrie de, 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 històries que en realitat no existien. Jo ho he aclarat de manera personal a mi, m'he sentat amb, amb el senyor Palmer, perquè jo sempre trate de transmetre li molta, molta tranquil·litat en el sentit de que ell, amb moltíssima generositat, va apostar per un govern i per una investidura d'una alcaldia, que sóc jo, i jo sempre li tornaré amb la mateixa lleialtat, aquest recolzament que va fer el govern. Ell està convidat a tots els foros orgànics de l'Ajuntament de Gandia, se li trata com un membre més del govern. Ells van decidir no estar en govern, però és una decisió d'ells i no del govern. Ells saben que tenen la porta oberta per a participar de, del govern i, per tant, li ho hem aclarat a ell i, per, i ara avui també vull aclarir públicament que, per supost, el Partit Socialista no té cap interès en les qüestions orgàniques de Ciutadanos i molt menys en, en que això puga eh, perjudicar les, mo, les molt bones relacions que hi ha a nivell de l'Ajuntament de Gandia amb el seu portaveu, que és Tiro Palmero. Es va parlar ja, Diana, en la, inclús en la sessió d'investidura d'eixa auditoria de 12 anys, que finalment, pareix que ja va començar a prendre forma, encara que, si més no, eh, tant Ciutadans com, lògicament, també el Partit Popular, demana una auditoria externa. En aquest sentit, eh, considera, Diana, que és suficient eh, una auditoria interna de cara a la ciutadania? És suficient per a garantir que realment està tot eh, com toca i, i que realment s'ha fet les coses com toca en aquests 12 anys respecte al deute? Jo penso que no n'hi ha més garantia que que les persones que estan triades per l'Estat, les habilitats nacionals, que la seva tasca eh, és precisament la de garantir la, la independència d'aquest cos funcionarial de lo que és la voluntat política o el, o el cos polític i del govern, això és precisament la garantia que ho facin ells i que no ho faci una empresa que contratada per l'Ajuntament de Gandia o per el govern amb recursos de, del govern. Efectivament, aquesta auditoria és necessària. Eh, Pense que tots els partits ho portàvem, no sé si crec que el Partit Popular no, però la resta sí que portàvem aquest compromís. A més, va ser un compromís signat amb els socis de govern no s'havia pogut dur fins ara a terme perquè el gran problema o la gran urgència era el pla d'ajust, el pla econòmic i financer amb la conselleria, els pressupostos i per tant teníem el Departament d'Intervenció treballant i esforçant-se en el que era urgent, però això no vol dir que no anàvem a entrar també en lo important i això és molt important que la ciutadania sàpiga què ha passat en estos 12 anys en l'Ajuntament de Gandia, que ho sapiguem nosaltres també i per tant depurar responsabilitats i aprendre del passat i que no se torni a repetir. Eh, a més hi ha una qüestió tècnica que ens obliga que siguen tècnics propis, hi ha una llei que va aprovar el, el govern del Partit Popular en el que s'especificava precisament que havien de ser els propis funcionaris i si no empreses externes les que auditaren els comptes de de, de, bueno, dels ajuntaments i que fins i tot si al final se contratava una empresa tenia que ser baix la direcció del, del cos funcionarial. Jo, des de l'hora, no, no participe d'aquesta ombra de dubtes que es vol general sobre els funcionaris de l'Ajuntament de Gandia. Eh, pareix una irresponsabilitat. Si a, a, en algun moment aquesta auditoria finalment no satisfà a totes les persones o continua eh, tenint dubtes o coses que n'hi ha que aclarir, doncs parlarem de noves mesures. Però en principi anem a fer cas a la llei, al nostre propi compromís i anem a fiar-nos, com no pot ser d'una altra manera, del garant dels comptes de l'Ajuntament, que és l'interventor. Diana, vostè està reunint-se últimament amb l'autoritat portuària de, de València. En el cas de Gandia està parlant-se, si més no, ja s'ha fet algun xicotet esbos, no? del que vol fer-se, sobretot en el que és la zona d'Estinglados. De, què podria comentar-me, què podria dir-me, respecte a aquest projecte que pretén d'alguna manera posar un art, el no? que és el districte portuari en, en la ciutat o, per almenys, en, en la barria marítima? L'Ajuntament de Gandia va perdre la seva posició dins de l'autoritat portuària fa molts anys i el port, l'autoritat portuària, gestiona tres ports. València, Sagunt i Gandia. I Gandia és l'únic que està fora del Consell d'Administració. És una molt mala notícia però tenim la boníssima notícia de que amb el nou president de l'autoritat portuària, Gandia és convidada a tots els consells d'administració. Jo com a alcaldessa vaig a tots els consells d'administració i participe com una més. això és una molt bona notícia, que tornem a estar presents en els consells d'administració. I a més s'ha donat un passet més enllà i s'han creat comitès assessors específics de cada port. Eh, fa dues setmanes vam celebrar en Gandia el primer comitè assessor, a més li han cedit la presidència als alcaldes de cada ciutat i jo presidisc el comitè de Gandia i parlem sols del port de Gandia. Això és un avantatge grandíssima, tindre l'administració competent davant en el propi port de Gandia i en un fòrum en el que eh, a futur volem convidar a altres persones implicades i entitats implicades en la gestió del port. Els ajuntaments sempre volem una miqueta més i entonces volem que aquesta relació del port, que, que està estratègicament i urbanísticament tan ben col·locat en, en la ciutat, i Gandia siga molt estreta i que els ciutadans eh, puguen eh, gaudir del port. És de veres que un dels objectius del port és ser eh, competents a nivell comercial i, eh, i estem seguint molt competents a nivell comercial, pujant a l'ordre del 70% l'activitat econòmica d'uns anys front als anys anteriors, això és una molt bona notícia, però a més volem continuar en aquests usos Eh, combinació ciutat i autoritat portuària. I nosaltres per demanar, el que vam demanar va ser si podríem accedir a fer ús de nous tinglaos ja s'està parlant, s'està parlant de quatre tinglaos. Eh, ara mateixa la cofradia de pescadors té tres tinglaos, la Universitat Politècnica i el Centre d'Estudis Oceanogràfics té els dos siguients, estaríem parlant dels quatre siguients per a donar usos de ciutat. Ja que això documentar-ho, posar-ho en un conveni, i a més conveniar quins usos, però ahir el que pretenem és que siga un centre cultural, artístic, d'oci, d'investigació, i això tenint de, aliada a la Universitat Politècnica i a l'autoritat portuària, eh, segur que al final eh, crearem allí un projecte que siga bonic, que siga dinamitzador i que siga referent en el port de Gandia a nivell del País Valencià, estic segura. Diana, vostè també últimament s'ha reunit en el sector turístic i ja, d'alguna manera ha concretat no? Quines són les principals directrius, prioritats per cada un d'aquests sectors. En aquest sentit, eh, definitivament entenc que ja han deixat soterrat, també per la impossibilitat econòmica que té l'Ajuntament de Gandia, soterrat definitivament, com deia, el turisme de béns, el que d'alguna manera ha caracteritzat l'anterior govern. En aquest sentit, també m'agradaria conèixer Eh, a partir d'ara, quin turisme va potenciar? S'està parlant -se inclús d'aquest turisme XS, d'alguna manera de promoció, de, no? del turisme infantil de, de xiquets a la ciutat de Gandia. Comenten. Nosaltres hem celebrat ja dues taules de turisme. Les taules de turisme eren el foro que assentava tant professionals que treballen directament i, i que viuen del sector turístic, com a moltes altres entitats que aporten contingut turístic a la ciutat, com pugui ser el Palau Ducal, el Teatre del Raval, l'Associació de Falles, l'Associació de la Setmana Santa, l'Associació Gastronòmica Fideuà de Gandia, els comerciants, etc. Perquè d'alguna manera, ho hem dit moltes vegades, el turisme és una qüestió de ciutat i per tant el producte turístic que vol vendre Gandia ha de crear sinergies en tots els sectors. Eh, hem estudiat quins són els nostres recursos més importants per a després crear el producte. Des de logo, indiscutiblement, el sol i platja és el nostre principal recurs i ahir no tenim que baixar el, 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 el llistó que tenim de qualitat a dia d'avui amb la consecució de premis eh, per la qualitat que tenim a la platja, etc. Però a banda d'això tenim que continuar treballant en, en altres recursos tenim que treballar el turisme esportiu i tenim que treballar el turisme familiar. Perquè, a més, són dos grans eh, línies turístiques a treballar en què poden confluir tots. Així s'està parlant, per exemple, quan parlem de turisme familiar, estem parlant de fer una ciutat XS, una ciutat amable amb els xiquets, una ciutat on qualsevol família sàpiga que quan ve a Gandia té recursos per, a, per alimentar aquestes inquietuds dels xiquets que poden ser recursos d'animació, de dinamització, com altra cosa tan fàcil com que si crides a un taxi te puguen donar l'opció de que n'hi hagi una cadireta per a xiquet o per a bebè en el taxi, o que vagis a dinar a un restaurant i que tingui un menú infantil per a poder dispondre d'aquesta família. Per tant, així estem parlant de molts sectors implicats en un mateix sector, que seria aquest turisme familiar, i també parlem de que els esdeveniments esportius, eh, si no són tractats de manera conjunta i no impliquem a tots, doncs no és més que una carrera o un triatló. Sin embargo, si tots al final acabem convertint aquest esdeveniment en un producte vendible, eh, creant sinergies amb, amb, amb altres, doncs acabarem creant aquesta riquesa que diguem nosaltres que és el turisme que va escampant riquesa i repartint-la tota la ciutat. I en el principi de la legislatura també es va parlar d'una de les deu prioritats de la Conselleria de Vertebració del Territori era precisament la protecció de la salvaguarda de la platja de la UIR. En aquest sentit, com està en l'actualitat aquesta protecció, com està en aquests moments aquest projecte de salvaguarda? La conselleria, una de les primeres mesures que va emprendre va ser aquest pla del litoral, que el que feia era protegir pràcticament tota la costa de, del País Valencià, que no haguera sofrit ja la depredació de l'ésser humà i per tant ahir lo que se feia era paralitzar qualsevol eh, eh, el procés o projecte urbanístic que haguera pogut estar encetat en el passat. No? no era el cas de la platja de la Uir però des de luego de, de, en eixe moment ja la protegia de, de possibles projectes urbanitzadors que pogueren apareixer. A partir de ahí el que y el el primer que s'ha de fer és luego, acabar convertint i catalogant la plaça de la UER en una platja protegida, cambiar la classificació de a protecció porta una sèrie de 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 conseqüències econòmiques sobretot per als propietaris que s'havien fet unes idees i que havien estat Eh, pagant una sèrie d'impostos perquè la catalogació del seu terreny era urbanitzable, això hi ha que resoldre-ho també tècnicament i econòmicament, veure com resolem aquesta situació i aquesta relació amb els propietaris. I a partir d'ahir l'Ajuntament de Gandia i la Conselleria treballaran quins usos estarien reconeguts en aquesta nova platja protegida, que el que no volem és que estigui... protegit no vol dir que estigui tancat i abandonat i que ningú pugui anar per allí, sino buscar un pla d'uso sostenible, respectuós amb el medi ambient, tenir una millora mediambiental, però que al final fa que la platja de la UIR, que és un recurs natural, i els recursos naturals estan reconeguts en la Constitució espanyola com un dret de tots els ciutadans, puga ser gaudida per tots i no venuda com la joia de la corona al millor postor. També al respecte de lo que són les eleccions, parlem de les eleccions municipals i les promeses electorals que es van realitzar durant la campanya electoral. A nivell autonòmic, el senyor Puig va concretar, inclús així, en Gandia, va dir que seria una prioritat del nou govern, si el PSOE eh, era decisiu en el nou govern autonòmic, que finalment, com bé sap, ha sigut així, eh, l'Hospital de Gandia, l'antic hospital, fer un ús sociosanitari d'aquest solar. És evident que el, el, problema és, si més no, el, la qüestió econòmica, però quan podem parlar de tindre ja un, un centre, un, un ús real per a aquest solar? Abans de les eleccions podem tindre ixe ja ús definit, un projecte per a aquest solar? el, quan jo me vaig presentar a les eleccions vaig dir que preferia dir cinc veritats que 15 mentides i vaig eh, assenyalar tres grans projectes. Un era la protecció de la UIR, l'altre era la recuperació de les escoletes en el seu caràcter públic i el tercer era donar un contingut sociosanitari de nou a l'antic hospital. Continuen les tres fermes i continuem treballant per els tres grans projectes que va, en, en els que ens van comprometre. En el tema de l'hospital en concret tenim problemes añadits, tal vegada ho havíem d'haver comunicat per a que la gent ho sabera, però aprofite l'entrevista que tu me la fas de manera tan directa per a contestar. Com que l'anterior equip de govern no preveia, parle de la conselleria, no preveia usos sanitaris en l'antic hospital, van tancar les portes, van revertir la llicència i per tant aquell edifici no té llicència per albergar contingut sanitari i hospitalari a dia d'avui. Eh, crear una nova llicència per a aquest edifici no estem parlant ja lo mateix que, que llevar-los eh, el, el tancament que té ara de ferros i tal i tornar a obrir les portes. Ademés, com que eh, no volien donar-li nous usos, el van desmantelar completament, van arrencar portes, eh, pràcticament les instal·lacions elèctriques amb l'excusa o el protocol que se sol seguir quan abandones un edifici de que per a previndre incendis doncs, lleves qualsevol material que puga ser eh, incendiable. Què passa? Que nosaltres contàvem amb que aquell edifici estava, eh, possibilitava el seu ús i de manera immediata simplement obrint les portes i anar poquet a poquet remodelant i anar albergant nous continguts sanitaris. Ens trobem en que els problemes administratius són molt més grossos i tal vegada per a resoldre el tema de la llicència n'hi ha que fer una remodelació conjunta molt més ambiciosa del que haver sigut simplement continuar amb la llicència anterior. Per tant, això són els grans problemes per la qual a dia d'avui no està obert encara aquest antic edifici de l'antic hospital però eh, està damunt de la taula la solució, està treballant-se en ella. Nosaltres sempre hem sigut molt prudents i molt respectuosos amb els ritmes de la conselleria i només que tinguem una resposta, almenys que ens diguen com podem fer-ho, quan anem a fer-ho, en seguida li ho comunicarem a la ciutadania. I ens estem quedant nos sense temps, però m'agradaria, ja que ho ha comentat abans també, la, la qüestió dels pressupostos, que estan ja pràcticament, ahir, pràcticament ingestits, la possibilitat de fer uns uns pressupostos reals participatius en què la gent, la ciutadania, pugui decidir quins són els projectes que més li agraden. En aquest sentit, ja sé que en l'actualitat els pressupostos estan prou limitats en quant a, a nivell pues, això, que el govern... Exactament. Eh, en aquest sentit, eh, quan podrem veure uns pressupostos reals participatius? És que ens trobem en el moment més difícil, pensa, de la història de la ciutat de Gandia per elaborar uns pressupostos. Primera, perquè venim d'una situació totalment fictícia en la que els pressupostos del Partit Popular no consignaven pagament del deute, en el que s'eficaven ingressos que no existien, en el que bueno, eren pressupostos totalment irreals, i ara hem de fer uns pressupostos reals que ja no generen deute comercial, que no generen deute a proveedors, a més que vagin absorbint tot el deute i anar pagant deute que tenim anterior, tant a proveïdors com, com, com el deute financer. I a banda d'això ens trobem en l'1 de xiner la implantació de la llei de reforma de les administracions locals, també del Partit Popular, que ens dificulta molt als ajuntaments fer polítiques socials eh, des de l'ajuntament, i ens trobem també en que hem liquidat l'empresa pública i hem tingut que absorbir el deute de l'empresa pública i els serveis que fins ara feia l'empresa pública ara els haurà de fer l'Ajuntament de Gandia. El que vull dir és que la tardança en eixir els pressupostos és eh, directament proporcional a, a l'envergadura de la dificultat que tenia la creació d'estos pressupostos. I sobretot perquè volíem que foren uns pressupostos molt realistes que no generaren després ni factures extrapressupostàries ni gastos que no estigueren contemplats en els pressupostos. Són molt participats, i ho dic així perquè cada, cada relació que tenim amb les associacions, amb les entitats, amb els proveïdors, amb les contrates, l'hem estat xerrant en aquests nou mesos. Els hem explicat que no podem continuar en el mateix ritme perquè l'Ajuntament de Gandia ara ha d'entrar en, en, en una forma de treballar distinta, encorsetada en la realitat i, per tant, totes les associacions i entitats, els proveïdors, els contratistes, coneixen la realitat i quan veguen el document simplement veuran la constatació eh, gràfica del que ja s'ha parlat en aquests nou mesos. Però ningú va a sorprendre, s'està eh, molt treballat, a consciència, perquè sabem que cada euret que llevem o, o deixem de destinar a una determinada associació crea un impacte en aquesta associació i per tant sabíem que havíem de treballar en companyia d'ells i ho hem tingut la sensibilitat d'aquesta que n'hi ha que tindre per a saber que darrere de cada partida pressupostària n'hi ha persones, n'hi ha projectes, n'hi ha col·lectius i, i que anaven a... Ho a... han entès, Tiana, els col·lectius. Ho han entès. Ho han entès. En... Bon entès perquè hem aplicat molta transparència, coneixen el que hi havia, sobretot perquè eh, quasi tots havíem patit ixa mala relació econòmica amb l'Ajuntament de Gandia en el sentit que se'ls feien promeses que després no se'ls pagaven quasi tots tenien deutes amb l'Ajuntament de Gandia, que l'Ajuntament de Gandia no havia satisfet i per tant tots sabien o havien o, eh, olfatejat que la situació era fictícia i que era fum i agraeixen molt la sinceritat i sobretot el que hem aplicat és molta coherència. Ara mateixa la gent sap quina és la seva situació i no coneix què anem a fer amb el del costat que moltes vegades els pressupostos el que tenen que ser és coherent. Si jo li dic a una determinada associació que no tinc diners per a això i després veuen que estem destinant-ho a capritxos o a coses superflues, és quan la gent se pot enfadar. Però com hi ha molta coherència en aquest pressupost i tots eh, són conscients de que això va ser un poquet la gestió d'aquesta misèria que ens ha quedat i, i que anem a fer una gestió solidària basant-nos en prioritats i en els projectes que té aquesta ciutat i el model que té aquesta ciutat, ho han comprès i jo m'atreviria a dir que tenim la complicitat de la ciutadania per a aquesta ciutat endavant. Diana Morant, alcaldessa de Gandia, gràcies per aquests minuts que ens ha dedicat i molta sort en el que queda de legislatura. Moltes gràcies. Jo sempre dic que la sort es treballa i així que continuarem treballant-la. Oh, mm -hmm. oh,